A la cita dels divendres davant de la presó de Tarragona per demanar la llibertat dels nostres presos polítics i el retorn de l'exili tant del govern legítim de Catalunya com de les persones afectades pels abusos antidemocràtics del govern d'Espanya. Volem donar les gràcies a totes les persones que hi participeu i que gràcies a vosaltres feu possible que ens puguem reunir aquí cada setmana. L'objectiu del CDR, els Comitès de Defensa de la República, és treballar per la República Catalana, sense pactes autonomistes ni passos enrere. El dia 1 d'octubre de 2017 el poble va votar i va escollir unes persones que el representi i va decidir que volia la República. I això és el que volem i pel que lluitarem. El CDR són persones que no volem enfrontaments, que creiem en la democràcia i el dret a decidir. Des de la matinada del dia 10 d'abril, un CDR veí d'Esplugues, perseguit pel règim del terror, s'ha vist obligat a desaparèixer, deixant enrere família, amics i totes les entitats i col·lectius on participava. El divendres 10 d'agost hauran passat 4 mesos sense l'Adri. Et volem a casa, lliure i combatiu. La integrant del CDR, detinguda a Viladecans, per talls de carreteres i l'aixecament de peatges que es van fer aquesta Setmana Santa, Tamara Carrasco, va quedar en llibertat amb mesures... Va quedar en llibertat amb mesures cautelars i només acusada de desordres públics. El jutge de l'Audiència Nacional, Diego de Gea, li va imposar que ha de comparèixer els dilluns al jutjant de guàrdia i li va prohibir que surti del seu municipi, tret que sigui per qüestions de feina. Per qualsevol altre desplaçament necessita autorització judicial. En cap cas pot sortir d'Espanya. La interlocutòria s'ha declarat secreta. Guàrdia Civil i Fiscalia l'acusen de terrorisme i rebel·lió. Us recordem com cada setmana que aquí davant teniu la caixa de resistència i que anirem passant. Avui tenim entre nosaltres unes persones que ens parlaran sobre el cas Bershka que va passar a la Rambla i ens farà la introducció sobre això la Laia. I us volíem demanar, si és possible, com una cosa excepcional, els diners que recaudem avui, donar-los per aquesta gent. Ara us ho explicarà. Gràcies, primer de tot, als CDRs per deixar-nos avui dir-vos aquestes paraules i per deixar-nos o per permetre'ns, no, que us oferim la possibilitat de que contribuïu en aquesta causa. Moltes de vosaltres sabeu perfectament que en el meu cas de regidora de l'Ajuntament de Tarragona, l'alcalde Ballesteros va estar a punt de cessar-me i va ser gràcies a que moltes de vosaltres vau participar d'aquell ple que allò, doncs, es va poder aturar perquè s'ho va repensar i després hi van haver unes evidències clares que impedien que pogués fer-me fora. Bueno, en primer lloc, donar-vos les gràcies per haver estat aquell dia, perquè realment sense que vosaltres haguéssiu estat en aquella protesta segurament a mi m'haurien cessat de manera injusta i ara estaríem en un altre cas de judicial per tal de denunciar un nou cas d'injustícia. I en segon lloc, explicar-vos d'on deriva tot això, perquè com sabeu tot plegat s'originava perquè hi havia una sentència de 3 mesos de presó i 3 mesos d'inhabilitació per sufragi passiu, que vol dir que no et poden escollir durant els 3 mesos que dura aquesta condemna, com a conseqüència del cas Bershka. I què és el cas Bershka? Doncs el cas Bershka és un cas de repressió policial en el qual hi havia un creuament d'acusacions per part de 3 persones, el Santi, el Diego, que no ha pogut ser avui aquí, i jo mateixa, i la Guàrdia Urbana, és a dir, estàvem tots dos encausats, les dues parts, que ens acusaven mútuament d'agressió. Aquell cas es va originar el 7 de gener del 2009 com a resultat d'una protesta feminista que consistia bàsicament en resseguir amb un guix la silueta d'una companya que s'estirava al terra per denunciar les conseqüències de la pressió estètica sobre moltes dones. Els casos més greus acaben en trastorns alimentaris que condueixen fins i tot a la mort d'algunes noies, i aquella protesta pacífica i simbòlica va acabar amb
nosaltres tres, amb el Santi, el Diego i jo mateixa, tancats en un portal rebent cops a mans de la Guàrdia Urbana, que, com sabeu perfectament, després del que hem viscut arran de l'1 d'octubre, doncs el que acostumen a fer les forces policials quan se'ls va la mà és intentar girar la truita i mostrar qui ha estat agredit com si hagués estat l'agressor. Jo crec que si això ho haguéssim explicat fa dos anys costava d'entendre, però que ara malauradament ens sona massa proper. Us expliquem molt breument què va passar aquell dia, com vam acabar nosaltres tres apallissades i com ara, a més, no només la Guàrdia Urbana se'n va anar de rositas, que diríem que va quedar totalment impune, sinó que nosaltres vam ser condemnades a 3 mesos de presó, que no complíem perquè cap de nosaltres teníem antecedents, i a més, al final ens fan pagar unes costes judicials incrementades al doble per ordre del Tribunal Suprem. D'acord? Bona tarda, com la Laia ha explicat. Bueno, per començar, moltes gràcies a totes i a tots per haver-nos convidat aquí a poder expressar això. Bé, la Laia us ha contextualitzat una mica el que va ser el cas Berska. Aquell dia, el 7 de gener de l'any 2009, algunes van participar, no, ni tan sols jo no organitzava, perquè la protesta, l'acció simbòlica l'organitzava Cau de Llunes, que és un col·lectiu feminista on només hi participen dones. Algunes de nosaltres vam decidir participar lliurement, donar suport a l'acció que feia Cau de Llunes, que, com explica la Laia, era simbolitzant una mica que la violència de gènere sobrepassa la violència física, que estem malauradament acostumades a sentir pels mitjans, sinó que també és un iceberg i hi ha moltes capes que estan sota l'aigua que no es visibilitzen com la pressió estètica. Les companyes es van estirar al terra i van pintar amb guix i va aparèixer la Guàrdia Urbana. Hem de contextualitzar aquesta protesta en un moment on feia 2 anys que estàvem bastant fortes i organitzades a Tarragona al voltant del Casal Popular de Zeta de Foc, que havia nascut, que era un projecte nou que se sumava a tants altres que hi ha en aquesta ciutat i que plantejava també una alternativa ja no només al model de ciutat que ens ofereix aquest partit socialista, sinó a la pròpia societat capitalista i patriarcal. I precisament també portaven una protesta bastant gran des del Casal i els col·lectius que en formen part contra l'ordenança cívica que recentment s'havia aprovat. Amb això vam fer editar en un diari que es deia La Bicicleta, vam fer diverses portades criticant el paper de la Guàrdia Urbana, diari que també, amb més d'una vegada, contradint la llibertat de premsa, que ara també, com explica la Laia, hem vist que es pot contradir en qualsevol moment tancant webs, ens van confiscar diaris, 800 diaris concretament, i ens van també ficar una multa via ordenança cívica, no sé si eren de 1.200 o de 800 euros a cada persona, ara no ho recordo, jo era una d'elles també, i ens van cosir moltes multes utilitzant aquesta eina de l'ordenança cívica, ordenança cínica, que serveix per una mica tallar-nos als carrers, cosa que ara no poden aplicar perquè són moltes més als carrers i ja és una eina que s'ha demostrat inútil i per sort no ens apliquen. Però llavors una concentració com aquesta seria segurament multada via l'ordenança cívica. I no només nosaltres, sinó que a més hi havia persones de la ciutat que per situacions bastant estúpides com menjar pipes, tirar closques al terra o passejar-se en patinet o passejar un clos per la platja, se'ls multava, independentment de que estiguem d'acord o no amb aquests fets, amb multes desorbitades. Enmig d'aquesta campanya i en aquesta acció concreta que havia explicat a Laia, pintant en guix al terra, va aparèixer la Guàrdia Urbana, ens va demanar el DNI que ens identifiquéssim, ens vam identificar, les companyes que parlaven pel megàfon es van identificar ensenyant el DNI a la Guàrdia Urbana, per tant no ens vam negar això, i en cap moment, una cosa que vam repetir al judici, en cap moment ens van dir que estàvem infringint cap norma de l'ordenança cívica ni res pel contrari, ¿vale? Per tant no se'ns va avisar que estàvem cometent cap delicte. Hi va haver tota una situació molt recombolesca, vam entrar dintre la botiga Berska, que després les treballadores en el jutjat van manifestar que en cap moment hi havia hagut actitud violentes per part nostra, ni havien pintat el local en guix i amb esprai els vidres com ens acusaven, ni havien fet res de l'altre món, ni impedit el pas tan sols, que estàvem bastant al davant. Va ser la pròpia Urbana la que ens va fer entrar a la botiga, i va ser la pròpia Urbana la que ens va fer sortir de la botiga emportant-nos un megàfon nostre, que com bé sabem és una eina que val uns calés. A l'hora d'exigir el megàfon es va generar una situació violenta on vam acabar, doncs, la Guàrdia Urbana, com explica la Laia, repartint-nos, tancant-nos a un portal, a mi em van estirar pels cabells, em van entrar dins, a dintre la Laia i el Diego, que era el periodista del mitjà aquest de bicicleta que estava fent fotos, va poder entrar dintre, a la Laia la van tirar pel terra, li van fotre patades, va entrar en estat de xoc, teníem informes mèdics que,
que avalen aquesta versió i vam acabar doncs, en un procés a unes ciutadanes de la seva ciutat i en canvi sí que es posicioni per unes altres per ser fet de guàrdies urbanes, per ser guàrdies urbans. En aquest ple les declaracions del senyor Ballesteros van ser com la tònica lamentables, van dir públicament que la guàrdia sempre actua amb exemplaritat i que sempre i sempre donarà suport a aquest cos i evidentment van perdre la moció i el senyor Ballesteros i l'Ajuntament i els partits com Ciutadans i d'altres van seguir avalant la visió que l'Ajuntament s'ha de posicionar a favor dels policies perquè són els cossos que s'han de defensar, etc. En aquestes vam anar a judici i allí ens vam trobar que la sentència d'alguna forma, perdoneu si m'estic allargant, ja estava escrita, no? No els 3 mesos de condemna, sinó que ens condemnarien perquè en cap cas podia sortir una sentència on es condemnés a la Guàrdia Urbana i s'absolgués a 3 persones, 3 companyes que estaven participant d'una acció feminista. Bé, això també és una cosa que hem valorat molt greu i coses que avalen aquesta afirmació que he fet és que ja no les nostres testimònies, que algú podria pensar que eren imparcials perquè eren les nostres testimònies, sinó testimònies imparcials, testimonis imparcials, que eren 2 periodistes de TV3, van ser tractades pel mateix jutge de parcials, precisament per treballar un mitjà parcial que sembla ser que és feminista a favor de Cau de Llunes i ens defensa a les copaires que estem als carrers o a les companyes feministes que estan als carrers. Va ser un cop molt greu perquè van vindre a dir que aquestes persones mentien, que es posicionaven a favor nostre i que d'alguna forma o altra havien amagat informació en el Telenotícies quan van editar, perquè van editar el vídeo, per fer la notícia, perquè justament hi havia la premsa, va ser una casualitat, no els havíem convocat, però hi havia TV3 allà, ho va poder gravar, gràcies a nosaltres, gràcies a això, nosaltres vam tenir una mica de proves i de fet que hi havia hagut una agressió. Sortint del judici, nosaltres pensem que va anar molt bé, perquè les testimonis de les botigues no van avalar la versió de la policia. El testimoni que ningú sabia que era, que el portaven, que era un noi que passava per allà de Vilafranca del Penedès, no va avalar la versió de la policia, ni tan sols els Mossos d'Esquadra van avalar la versió de la policia. Només els seus propis testimonis la van avalar i van sortir amb unes periodistes mentideres, uns testimonis que no tenien cap valor i un dels nostres testimonis segurament anirà a judici acusat d'haver fet fals testimoni aquell dia. Per tant, el cas Berska continua i tela. Davant d'aquest judici que ens va semblar un poc procedimental, que ens va semblar una injustícia, com hem dit sempre, al procés, però a més a més al jutjat, al judici també, vam decidir presentar un recurs de cassació, que és el tram final en què ara ens trobem. Com bé ha dit la Laia, no només perdem el recurs, sinó que a sobre les costes judicials el Tribunal Suprem de Justícia Espanyola, que ja el coneixem malauradament massa ja, va augmentar les costes judicials i si eren la meitat, doncs ara va dir que les havíem de pagar totes. Això és un cost de 3.500 euros i si no les aportem abans d'aquest dimarts, tot i que la cosa està així perquè sembla que per nosaltres sí que no fan vacances a l'agost els tribunals, si no les aportem abans d'aquest dimarts... Va, que ja acabo. Doncs si no les aportem abans d'aquest dimarts, ens embargaran els nostres béns i els nostres immobles. És per això que hem començat una campanya fent una caixa de resistència amb un número de compte, està a les xarxes socials, al compte de Twitter Prou Abusos Tarragona, que és el compte de Twitter de Justícia Casbersca, i també està als comptes de diversos col·lectius que participen. Agraïm una vegada més als CDRs per haver-nos convidat, perquè nosaltres entenem que això és el que ens toca fer ara, en aquest moment de resistència contra un embat d'un estat que és repressiu en tots els àmbits, com estem veient, no només estem pillant per voler defensar el legítim dret d'autodeterminació, sinó els paios aquests de la manada estan passejant en total impunitat després d'haver violat a una persona enmig dels Sanfermines, i en canvi nosaltres, per fer una protesta pacífica, per pintar en guix al terra i per, al final, haver sigut apallissats per la Guàrdia Urbana, estem acabant condemnats en 3 mesos de presó i amb la possibilitat que ens embarguin els nostres béns i immobles, de la mateixa manera que tenim les conselleres i els Jordis a la presó, i l'Anna Gabriel, i la Marta Rovira, i el Puigdemont i la resta a l'exili. És un estat que és repressiu i que ens toca ajuntar les lluites perquè totes les hòsties i tots els pals que ens estan donant
venen del mateix ent i del mateix sistema, que és un sistema bestial i que a més és patriarcal, com s'està demostrant. Moltes gràcies. La repressió que exerceix aquest que exerceix. Ara us repartirem un text que l'ha preparat una companya del grup de la presó del CDR de Tarragona que vol que es respecti el seu anonimat. A la presó, per ordre de Llanera, Oriol Junqueras, Joaquim Forn, Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Carles Mundó, Raül Romeva, Jordi Turull, Josep Rull, Carme Forcadell, Dolors Bassa i Meritxell Borràs. A l'exili, Carles Puigdemont, Lluís Puig, Meritxell Serret, Toni Comín, Clara Ponsatí, Marta Rovira i Anna Gabriel. Destituïts 259 càrrecs, com per exemple el major Trapero. Detinguts, molts treballadors de la Generalitat, per exemple, el director general de Patrimoni o un assessor en matèria d'opinió pública. S'han eliminat 24 organismes dependents de la Generalitat. Ofec econòmic a persones i entitats. Fins al 30 de març ens havien obligat a ingressar 7.797.896,77 €. En tribunals espanyols. Cal afegir els 2,1 milions d'euros de fiança que s'han pagat el juliol sota pena d'embargament per ordre de Llanera. També persegueixen cantants, twitters, mecànics, fruiters, aficionats que van a veure un partit amb l'Estelada i fins i tot a qui gosa parlar català a l'aeroport de Barcelona. I mil coses més. Segur que tots coneixeu algun cas que us toca de ben a prop. No hem d'oblidar tampoc la pressió a les finances de la Generalitat ni la situació endèmica de dèficit fiscal que representa el 8% del PIB, uns 16 milions d'euros. Per aquesta manera de fer dels nostres veïns no és nova. A continuació, comentem alguns fets perquè no ho oblidem mai. El primer atac documental contra el català del que tinc notícia és del 1482. Quan començà la supressió i la crema de la Bíblia valenciana. La Inquisició li va trobar a costet i el 1560 obligà a escriure en castellà el que faci referència a la religió. I per si no estava clar, el 1561 prohibeix escriure processos en català. Aquestes prohibicions no venien només de la part espanyola, també a la Catalunya Nord. Els reis de França prohibeixen el català des del segle XVI. I el 1700, Lluís XIV de França, avi de Felip V, posa la cirereta al pastís amb el decret de prohibició de la llengua catalana al Rosselló, el Conflent i la Cerdanya, i aprofita per dir que l'ús del català repugna i és contrari a l'honor de la nació francesa. Si això us sembla poca cosa, arribem a la batalla d'Almansa, el 1707. Tots teniu present les malifetes de Felip V. El succeeix el seu fill, Ferran VI, considerat pacífic i intel·ligent. Una de les seves fites va ser l'empresonament i el genocidi del poble gitano. El següent és el seu germà, Carles III. Entre altres coses, va prohibir el català a l'ensenyament, fins i tot a les converses quotidianes. El seu objectiu era castellanitzar les èlits catalanes. Us sona això? I el 1799, Carles IV publica la Reial Cèdula que prohibeix cantar i bailar piezas que no fuesen en idioma castellano. I arribem a un altre Borbó inoblidable, Ferran VII, el Cruel, que restaura l'absolutisme, aboleix la Constitució del 1812 i es dedica a perseguir liberals. La llista és llarga. Fem un altre salt i arribem a Espartero,
que el 1842 va ofegar un aixecament popular a Barcelona amb un bombardeig indiscriminat sobre la ciutat i la repressió subsegüent. Fins i tot va dir que per bé d'Espanya era convenient bombardejar Barcelona almenys un cop cada 50 anys. Però no podíem esperar tant. L'any següent, el 1843, esclafen la gemància amb 3 mesos de bombardejos a la ciutat, destruint un terç dels edificis. El segle XX ens porta Franco, que no era un Borbó, però va continuar amb la tradició de bombardejos, assassinats i repressió ferotge. No és una llista exhaustiva, hem deixat moltes coses. La nostra intenció és que veieu on som i d'on venim, i que no us quedi cap dubte que no hi ha cap més opció que la independència. Bé, aquest aplaudiment també va dedicat a la AM, per donar-li algun nom, que és la nostra col·laboradora, bueno, companya. Bé, seguim. De cançons de la Tringa us hem passat a les lletres, per això us fa gràcia seguir-les. No llegiré el rotllo que havíem preparat, perquè anem una mica... ja portem massa rato. El que sí que us direm és que escoltarem una de les cançons, és la Dansa del Sabre, que fa referència al cop d'estat del 23F, i després la cançó Avanti o Popolo, i la seva traducció en clau d'humor que farien els censuradors. Aquesta cançó té 40 anys i es podria aplicar perfectament a l'Espanya rància i estanca del segle XXI. Presos polítics, llibertat! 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 Presos polítics, llibertat!
Avanti o popolo, tutti a pregato. Cantiamo insieme, se il mondo ascolta. I proletari si sono alzato. I lògicament són manipulats. Avanti o popolo, tutti a plegato. Anem germans cap a la plec. Diamo el seu món d'escolta. Càntics alegres hem de sentir. I proletari si són alçato. Els aires se'ls seran. I puguin alto a la rivolta. Les mans al aire, en la rotllana. És sonata l'hora, sona la tenora, de la lluita final. No sé què tenen els teus cants. Estem plantejant, com tots vosaltres, què hem de fer? Hem de continuar fent les concentracions a la presó de Tarragona o hem d'anar a la del Catllà? Des del grup de treball de la presó ho estem valorant. Per una altra banda, ja s'estan fent activitats diàriament a la presó del Catllà i en cap cas podríem prendre l'atenció d'aquestes, tot i que no descartem que ocasionalment puguem participar-hi esporàdicament, sols o amb altres entitats. Si us sembla bé, ho anem parlant. I per tancar la trobada d'avui, que és la número 36, cantarem l'himne de Catalunya, els Segadors. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, amb darrere aquesta gent, tan ufana i tan super. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensor de la terra, bon cop de fals, ara és hora senadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre lluny, es molem ben bé les
senyes. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fer caure espigues d'or, quan convé seguen cadenes, bon cop de fals. Bon cop de fals, defensors de la terra,